La primavera entra per la porta gran a Catalunya, ho vegem tot seguit, però primer començant a repassar la situació meteorològica d'aquest divendres amb aquestes imatges de Barcelona, on han gaudit d'un dia de moltes estones de sol, en temperatures suaus, màximes d'entre 16 i 17 graus als diferents barris de la capital catalana. En general, una jornada molt estable. Seguim amb aquestes imatges de la Costa Brava, de Calella, Palafrugell i Pòmora, també una jornada molt estable amb aquesta sortida del sol amb pocs núvols, al cel i en temperatures fresquetes, mínimes que s'han quedat entre 6, 7 i 8 graus aquí al Baix Empordà. Acabem aquest repàs amb aquestes imatges de Sils a la Selva, també amb aquestes boires i boirines que s'han format a primera hora del matí, degut també a l'absència de vent i aquestes condicions favorables per l'aparició d'aquestes boires i boirines matinals. En general, una jornada ben estable, també amb màximes suaus que han fregat els 17 o 18 graus al prelitoral de Girona. Anem ara amb els mapes per pròxims dies. El mapa d'anomalies de geopotencial 500 hectopascals. Podem veure com la presència d'aquesta borrasca Teresi aquí a les Illes Canàries, també l'oest de Portugal, impedeix l'arribada de l'anticicló aquí a la península Ibèrica, de forma que es mou cap al nord, cap a Escandinàvia, cap a les Illes Britàniques, i amb el seu sentit de gir anticiclònic, per tant, horari, permet l'entrada d'una massa d'aire freda continental, una mica humida també pel seu pas pel Mediterrani, i amb aquest moviment retrògrad que anirà des d'est cap a oest i arribarà aquí a Catalunya durant el cap de setmana, portant més inestabilitat, sobretot de cara a diumenge i a la matinada de dilluns. Anem ara amb el mapa de símbols per demà dissabte. Serà una jornada força estable, únicament amb aquests núvols que arribarien, aquestes bandes, intervals de núvols alts i mitjans que arribarien aquí a les Terres de l'Ebre, també a l'interior de Tarragona durant la primera meitat del dia, degut a la presència d'aquest vent de llevant una mica fresquet, però en general serà una jornada de moltes estones de sol. Ja ho podeu veure també, cel molt destapat, una atmosfera molt estable a la resta del territori. Únicament de cara a la tarda es formarien alguns núvols d'evolució cap a punts del Pirineu, que deixarien el cel una mica més variable en punts del terç nord, però lliure de precipitacions. Pel que fa al vent, tindrà component sud i serà suau durant la primera meitat de la jornada. Únicament seria ja de cara a la tarda quan bufaria la marinada de component sud aquí a la Costa Brava, amb ràfegues que podrien superar els 30-35 km per hora, però en general una situació sense cap complicació. Pocs canvis pel que fa a la temperatura, amb aquestes màximes que oscil·laran entre els 15 i els 18 graus en diferents punts de Catalunya, tant del prelitoral com a punts també de l'interior de Catalunya, també com a punts del Segrià, on es podrien fregar fins i tot la vintena de graus i notar aquests mercuris una mica més suaus, una mica més frescos aquí a la línia costanera, màximes que oscil·larien entre els 16 i 17 graus. Les mínimes seguiran fresques a tot el país, amb aquestes mínimes, aquests registres quedaran per sota dels 10 graus a la mateixa franja costanera i per sota dels 5 graus a molts pobles i ciutats de l'interior. Anem ara amb els mapes de cara a diumenge, on notar com també serà una jornada força estable, sobretot durant la primera meitat del dia, on tindrem un predomini del sol, un cel ben destapat, únicament a l'excepció del quadrant nord-est del territori, on el cel ja estaria una mica més variable de cara a la primera meitat de la jornada, amb aquests intervals de núvols mitjans, també alguns intervals de núvols inofensius a la resta del Pirineu, i seria de cara a la tarda quan ens arribaria aquesta massa d'aire fred en altura que desestabilitzaria el temps i permetria el creixement de grans nuvolades, sobretot en punts de muntanya, especialment cap al Pirineu oriental, i que descarregarien aquests ruixats que en general serien febles o moderats i que afectarien diferents comarques de Girona, també el Pirineu oriental i punts del nord de Barcelona. No poden descartar tampoc algun ruixat, algun xàfec una mica més fort i fins i tot acompanyat d'alguna tempesta local entre la mitja tarda i la mitjanit aquí a Catalunya. Pel que fa a la resta del territori, tindrem una tarda ben assolellada únicament amb alguns intervals de núvols inofensius també cap a punts del litoral central i punts també de la meitat de l'interior de la meitat nord. El vent també serà suau, de component sud, tot i que a partir de la segona meitat del dia podria ser de caràcter moderat, especialment a la costa sud i la costa central, en ràfegues que podrien superar els 40 o 45 km per hora. Temperatures també sense grans canvis, amb un ambient suau durant les hores centrals del dia, amb aquestes temperatures amb aquestes màximes que oscil·laran entre els 15 i els 20 graus, i destacar que es podria superar la vintena de graus aquest llindar en diferents punts del sud de Lleida o del nord de Tarragona. Anem ara amb els mapes de cara als pròxims dies. Podem veure com dilluns encara serà una jornada inestable degut a la presència d'aquest aire fred en altura i, de fet, podrien tenir una mica de precipitació en diferents punts de la costa de Tarragona, també cap a les Terres de l'Ebre, tant per aquest vent com per aquest aire fred en altura com per la presència d'aquest vent de nord i de llevant, sobretot a la meitat sud del territori, que pot transportar masses d'aire més humides que poden deixar aquestes precipitacions, sobretot durant la primera meitat del dia. Ja de cara a la segona meitat del dia, les precipitacions serien menys probables i únicament quedarien limitades en diferents punts de l'interior, de distribució més irregular o en punts del Pirineu. En general, una jornada una mica més inestable i fresca amb el cel en diversos intervals de núvols.
De cara a dimarts tornarà l'anticicló a Catalunya amb aquesta dorsal anticiclònica amb aire temperat en alçada que garantirà un temps més estable, amb més estones de sol i menys núvols al cel i temperatures més agradables amb aquest ambient suau durant les hores centrals del dia amb màximes que podrien superar la vintena de graus en diferents punts del territori. De cara a dimecres començarem amb aquest temps ben estable, temperatures a l'alça, també amb un ambient plenament primaveral, que ja podrien, amb aquestes màximes que podrien superar els 21 o 22 graus en diferents punts del peritoral o de l'interior, però atenció perquè de cara a la tarda arribarien alguns canvis per l'aproximació d'una nova pertorbació amb aire fred en alçada que faria caure els termòmetres en picat a partir de la segona meitat de la setmana, amb més precipitacions i una nova tongada de neu que podria arribar al Pirineu. Ho anirem seguint durant els pròxims dies. I fins aquí el temps de Nacional.cat. Ens veiem aviat.